La tribuna del Narcís Sala era l'únic refugi davant del diluvi. Més que el Coliseu andreuenc, semblava que les instal·lacions del Natas Andreu s'havien traslladat de lloc. Nacho González no era partidari de jugar, però l'àrbitre canari García Cabrera va ordenar l'inici del maig i, vist el panorama, calia mirar de jugar per terra el mínim temps possible. Van ser els de la Vall d'Albaida els que millor es van adaptar a les circumstàncies i van crear les primeres accions de perill a la porteria de José Miguel Morales. Després d'aquest primer llançament local a la porteria de Rangel, obra de Dani Martí, serien els visitants els que s'avançarien en el marcador gràcies a Dieguito en el minut 36. L'ex del Miapuesta va fer un excel·lent control i va superar amb solvència la sortida de Morales. El mateix Dieguito ja en la segona meitat semblava complicar molt les coses als quadribarrats. Bluso no arriba a desviar la centrada, però el davanter de l'Ontinyent sí que arriba a rematar. Els seguidors més fidels del Sant Andreu, però, continuaven demostrant la seva valentia i el seu equip els va recompensar. En concret, Manolo Lanzarote, que es va tornar a erigir en protagonista. Només un minut després del 0-2, més espavilat que ningú, va executar d'aquesta manera una falta per escurçar distàncies. I en el minut 71, una falta molt semblant, però que aquesta vegada l'ex de Lleida va enviar directament a l'escaire per igualar el partit. Era muy importante, ¿no? Porque estaba el partido muy tonto y bueno, muy frío, el ambiente, todo, ¿no? Es de estos partidos que por eso digo que el jugar al fútbol pues bueno, trae todo esto, ¿no? Els minuts finals van ser un atac i gol per al Sant Andreu, que tranquil·lament hauria pogut culminar la remuntada. Es va haver de conformar, però, amb el segon empat a 2 consecutiu.